Restaurant de la Plec doncs, ha tingut un increment al voltant del 15-20% de menús i degustacions que hem servit, i l'ambient que es viu pels carrers és que els visitants han vingut massivament un any més a la Plec i se barregen sense cap tipus de problema amb els collistes, donant aquest color als carrers i aquesta sensació d'haver obert Lleida al món i d'haver obert Lleida a tots els visitants que han vingut a gaudir de la Plec amb nosaltres. Les colles estan molt plenes, la veritat, i l'espai al recinte ens permet créixer encara l'any que ve al voltant de 3-4 colles més amb l'espai que tenim disponible ara, que creiem que l'any que ve ho omplirem, i a partir d'aquí s'ha de veure si es fa una ampliació de l'espai o no. El recinte de la Plec té moltes colles que emeten so, llavors això dificulta molt el que és l'estudi d'impacte acústic, perquè s'estan sumant les forces de tots aquests emissors. No és un concert que hi ha un escenari que emet, sinó que aquí estem emetent des de molts punts. No? Llavors l'única manera que hi havia per estudiar bé on estem és ficar mesuradors en contínua durant les 24 hores per veure exactament quin és aquest impacte. No? El que hem vist, les poques dades que hem vist, ja és sorprenent que sense música, el fet de tota la gent al voltant de les taules, de les colles, etc., el nivell sonor ja és molt elevat. Doncs és un dels reptes que tenim per les properes edicions, no? Intentar ser el màxim sostenibles possibles amb l'entorn i que la FECOI, doncs, volem donar resposta en les properes edicions.